és a la plaça de la Mare de Déu, els components de la comissió de Lleons, Poeta Masirrós, amb el rostre ple de felicitat i emoció al contemplar el rostre de la nostra benvolguda Mare. ¿Ya vienen o qué? Porque no llevamos tiempo esperando, ¿eh? Madre mía, qué retraso llevan. Emociones en el sur de Lola Marín Vallès, fallera major de la falla guardacostas músico Jaque Pallador. Perquè no hi ha un dia com este, Lola, en la teva memòria i locutor, la mare de tots els ancians que dona la benvinguda així a la seva plaça. I ja tenim així a la fallera major infantil de la Comissió de Lleons, Poeta Masirrós, a la xiqueta Paula Valero i García. Com també tenim, i arriba emocionada al veure el rostre de la Mare de Déu dels Desemparats, a la fallera major de Lleons, Poeta Masirrós, la senyoreta Aran. Y la presidenta de esta comisión tienen presidenta en la falla guardacostas músico Jarque Cuallador. Un pequeño parón por parte de las comisiones que desfilan por la calle del Miguelete. Esperemos que sea breve para que tenga toda la continuidad que estamos viendo a lo largo de la tarde. Que si hay un retraso no ha sido por parte de cortes de comisiones. I com no, benvinguda siga també la seva falleta va ser infantil, Mar Gómez Pérez, que no sap si riure o plorar. Així tens la nostra mare, Mar. Disfruta este moment. Així estem al costat de la falla Poeta Masirrós en esta nit. Què tal? Molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, quina nit has entrat plorant, emocionada en esta nit, molt esperada per tu com a fallera major. La veritat és que sí, molt esperada. A més, moltíssimes emocions, vivències que venen al cap a l'entrar a la plaça de la Mare de Déu i retrobar-te en ella. La veritat és que sí, són molts anys passant com a fallera major de la meva comissió i la veritat és que estic molt contenta. I el seu president, que està pletòric, encara en els ulls, demostrant no aquesta fidelitat i aquest amor que tens a la Mare de Déu. Sí, sempre. Tots els anys és una cita ineludible, sempre, per a un valencià de cor. Què ha passat per el teu cap en aquests moments? Pues, molts records i moltes il·lusions i molts records sobretot, de molta gent. A més, que bonico, vindre així, després tot el camí, després totes les falles, vindre així, donar-li gràcies i gràcies per tot el que ens dona, per tot el que ens empara en este dia. Sí, sempre. Sempre n'hi ha que estar agraït a la Verge perquè ens ajuda i ens protegeix sempre. Bueno, dona lo mateix el fred, dona lo mateix tot. Avui el calor ens dona la Mare de Déu dels Desemparats. La veritat és que sí, dona el mateix la pluja, el fred i el que siga. Clar que sí, pues moltíssimes gràcies, tot un plaer el poder tenir així a vostès. Ara disfrutar de lo que queda per davant de les falles, eh? Per supost. Moltes gràcies a tu. Moltes gràcies a vosaltres per estar així al nostre costat. Un plaer el poder tindre aquesta gran falla al nostre costat en esta nit emblemàtica per a ells, com ha sigut la nit de l'ofrena de flors. Una nit que esperem que no acabi, que continuem endavant, que encara resten moltes falles per davant. Gràcies, Estara. Us deixem en la vostra comissió i continuem, que Julio té... I continuem passant més falles per la banda del Miquelet. Així n'hi ha hagut un xicotet paró en el sector Alchirós, en la part que ve des de el carrer La Pau, i passa per entre la catedral i la basílica.
un xicotet paró, però per el Micalet continuen passant sense parar falleres i fallers en el dia d'avui.